Nois, ja sé que remuntar un 3-1 contra l'Inter pot semblar una gesta impossible, però hem de confiar en el Camp Nou, en el públic, en nosaltres. Dimecres hem d'aconseguir una altra nit màgica. Què, nit màgica? Com? No saps el que és una nit màgica? Sí, home, una nit màgica és quan vas a la discoteca i coneixes dues noies que et donen el telèfon i... No! Em refereixo a les nits màgiques dels partits europeus. Una d'aquelles remuntades que són recordades al llarg dels anys, com la de l'Anderlecht, o la del Dinamo de Kiev, o la del Chelsea de fa 10 anys. Per això, avui vull que conegueu una persona que va protagonitzar una nit màgica. A veure, on? Ah, jo. Sabeu qui és, oi? Ese es el pibe que sale por la tele y habla así. El gol es la esencia del fútbol. Prou! Voleu parar de fer el carallot? És el Pichi Alonso, un ídol del barcelonisme. És l'home que va classificar el Barça per la final de Sevilla contra el Göteborg amb el seu hat-trick quan ja era un nen. No us en recordeu d'aquella fita? D'aquella nit màgica? Doncs, si voleu, us explico cantant. ¡No! Ahora era eso cutre de cantar a capela. No. No, perquè m'he fet fer el videoclip. Ai, van perdre 3-0 allà a Suècia. Oh yeah, ningú s'imaginava que jo ho podria arreglar. Ei, no comptaven que aquella nit jugava un valencià posseït. Göteborg, el dia que vaig marcar 3 gols. Göteborg, i quan hi penso m'excito molt. Göteborg, no m'ha passat mai més res igual. Göteborg va ser un fenomen paranormal. Göteborg, l'Inter pot ser el vostre Göteborg. Ho heu entès? O sigui, que hem de guanyar el Göteborg? ¿Pero qué, Göteborg? Si voleu, us ho torno a explicar. Göteborg, el dia que vaig marcar 3 gols. Göteborg, i quan hi penso m'excito molt. Göteborg, no m'ha passat mai més res igual. Pichi, que ja està! Göteborg va ser un fenomen paranormal. Göteborg, l'Inter pot ser el vostre Göteborg. Göteborg. Hi ha algú. Que... Göteborg. Que ets tu, Göteborg?